aquest moment tenim alumnat de Magisteri de Florida Universitària que dintre de l'assignatura Psicologia de l'Educació hem vist la part de coeducació, hem vist la importància dels patis com espais socialitzadors de primer nivell i estem fent una intervenció en una escola millorant els patis per allò que siguin menys sexistes, que l'androcentrisme tinga zero presència i col·laborant amb la naturalització dels espais, el manteniment del pati i la creació de noves àrees de joc que estiguen a disposició de tot l'alumnat, independentment del seu sexe, del seu gènere i de la seva edat. El projecte ha consistit en primer fer un estudi previ de com juguen els xiquets, a on juguen els xiquets, en qui juguen els xiquets i quin és el nivell d'activitat física dels xiquets. Derivat d'aquest estudi s'han tret unes conclusions i s'ha fet una proposta d'intervenció en els patis. La línia principal és relegar les pistes esportives a un segon pla i nosaltres el que volem és oferir diverses activitats dins del pati per a canviar l'hegemonia de l'esport i la competició en el món. El principal espai de socialització en la vida d'un centre és el temps de pati i el temps de menjador. A partir d'ahí cal observar si en aquests temps la repartició en la forma de gaudir dels espais, en la forma d'utilitzar-los, està sent justa i igualitària o no. La majoria de patis estan estructurats de la mateixa forma. Són futbolcentristes, tenen molt d'espai per a la pista, poca zona natural i verda, poca zona en possibilitats de joc d'allò que és estereotipadament femení i aleshores el que veiem és una distribució en la utilització dels espais molt desequilibrada. A partir d'ahí, la coeducació ens brinda l'oportunitat de reestructurar i remoure aquesta situació. Com? Canviant els espais, si canvies els espais, canvies la vida i les relacions que passen en aquests espais, afavorint majors mesures i majors zones de joc, també ficant en valor allò que té a veure amb l'estereotipadament femení, allò que estava en infantil però desapareix en primària, donant-li una coherència a que tot l'alumnat, independentment de les seues gustos, preferències, habilitats, edat, nacionalitat, tinga espais privilegiats per a ficar en pràctica les seues preferències i tot això amb la visió i amb la incorporació de la perspectiva de gènere. El centre camina cap a un centre sostenible, per això intervenim en el centre canviant, no sols llevant les pistes esportives, sinó plantant vegetació, plantant arbres i vegetació al voltant dels patis, allà on ha permès la no cimentació, que augmenta l'ombra del centre. S'ha posat altres alternatives, una bibliopati, una cuina, anem a fer un circuit on els xiquets puguen fer activitat física no sols en l'àrea d'educació física, sinó en el seu temps lliure, a l'hora del pati o a l'hora del menjador, que anirà acumulant-se al llarg de tot el curs perquè tenim pensat posar en marxa un panel musical, tenim pensat fer un espai d'art, tenim pensat fer moltes coses. La incorporació de la natura a un pati té aspectes positius des de moltes perspectives. A nivell d'igualtat d'oportunitats, la natura no està insertada en ninguna motxilla de gènere. La natura ens pertany a totes les persones de la mateixa forma. La idea del projecte en el pati del Ballester Fan 2 de renaturalitzar el pati, sobretot ha sigut per dinamitzar tota la part curricular de l'alumnat, que tinguin nous espais, perquè els espais no són neutres, depenent del que s'apliqui en cada espai, fa que juguen o puguen fer una matèria curricular o una altra, o juguen una cosa o una altra. Aleshores la natura no té motxilla de gènere. La natura juguen per igual, no segrega per sexes ni per edats. Al final tots se senten part de la natura i tots treballen en la natura, plantant, cuidant, és molt important l'ètica de les cures, la responsabilitat de cuidar les plantetes.